aquesta sala el que fem és rebre per primera vegada les mostres, tal com arriben, ens arriben en uns embalatges que compleixen la normativa de seguretat. Aquí obrim aquestes caixes, traiem les mostres de la seva bossa de seguretat i el que fem és desinfectar-les per fora, per assegurar-nos que no contaminem. A partir d'aquest pas ja són mostres segures per poder treballar amb elles. En aquesta sala el que fem és la preparació de les mostres per analitzar-les. Per una banda ens arriba la petició electrònica i per una altra banda ens arriba la mostra física. El que fem aquí és enllaçar una cosa amb l'altra. Tot es fa a través de codis de barres i lectors de codis de barres per evitar errors humans. No fem res a mà ni entrem cap resultat a mà. Tot es fa de forma electrònica. En aquest pas d'aquí estem identificant les mostres i preparant-les per ser analitzades. Les mostres de coronavirus són infeccioses i per això sempre es treballen dintre de cabines de seguretat biològica. En aquestes cabines el que fem és protegir l'usuari perquè no li arribi cap aerosol que contingui el virus. A la vegada el que estem fent és protegir les mostres per no contaminar una mostra amb la mostra del costat. El que fem aquí dintre és preparar una alíquota, una part de la mostra per ser analitzada, sempre vigilant de no contaminar l'usuari i de no contaminar les mostres entre si. Fins ara hem vist el procés preanalític i ara hem arribat a la sala en la que s'analitzen les mostres. Sí, aquí en aquesta sala tenim 5 aparells que es diuen Panther. Aquests aparells fan la determinació del coronavirus i tenen una capacitat de fer fins a 1.000 mostres per dia i per aparell. Nosaltres treballem de dilluns a diumenge durant tot el dia i nit. I això fa que puguem donar molts resultats al final del dia. També ara estem fent una estratègia de pooling, que vol dir que combinem fins a 8 mostres en una única determinació i si aquesta determinació és negativa s'alliberen simultàniament els 8 resultats. De manera que això també fa augmentar moltíssim la capacitat i som capaços de poder donar els resultats en les 24 hores següents a la recepció de la mostra.